L'aplicació Enviafib ofereix una interfície d'usuari senzilla i intuïtiva per a la gestió de les peticions de firma. A la part superior de la pantalla hi ha un menú amb accés a algunes de les funcionalitats principals de l'aplicació. Hi trobam el botó d'enviar signar un document. Aquest botó us permetrà iniciar el procés d'enviament d'una nova petició de firma. Al fer clic sobre aquest botó s'obrirà un desplegable amb els diferents tipus de peticions disponibles. Podeu seleccionar el tipus de petició desitjat des d'aquest desplegable. Després tenim el botó de fax o ajuda de l'aplicació. Aquest botó us portarà a l'ajuda en línia de l'aplicació. Conté vídeos explicatius que permeten a l'usuari visualitzar d'una forma senzilla com s'utilitza cada una de les parts de l'aplicació. Finalment, a la barra superior tenim el desplegable de configuració. Aquest desplegable us ofereix diverses opcions de configuració de l'aplicació. Podeu editar les dades de l'usuari o sortir de l'aplicació des d'aquest desplegable. Ja a la part central de la pantalla es troba el llistat de peticions de firma. Aquí trobareu un resum de les peticions de firma existents. Podreu veure l'estat general de les peticions i realitzar accions relacionades amb elles. Si fem clic al botó d'acció, si una petició ja està signada, podrem o bé descarregar-nos el document o bé enviar-lo per correu electrònic a una altra persona. En el cas que una petició encara estigui pendent de ser signada, el que podrem fer serà consultar l'estat de la petició i poder veure de quina o de quines persones està pendent de ser signat aquell document.